Ja falta menys, ja queda poc per saber l'oratge que anem a tindre esta Setmana Santa. De moment, ambient tèrbol, carregat de núvols, de pols en suspensió. Tenim, per una banda, els núvols que avancen des del sud-oest de la península, núvols mitjans i alts, que arriben també, sobretot a la meitat sud de la Comunitat Valenciana, i eixa pols en suspensió que avança amb la massa d'aire càlida que afecta bona part de la península i que deixarà el dia molt tèrbol. Les temperatures mínimes han pujat un peliu respecte a les d'ahir. Trobem temperatures en punts de la costa entre els 10 i els 15 o 16 graus que hem tingut en observatoris de litoral de la meitat sud de la comunitat. Ahí es nota com la massa d'aire més càlida afecta aixes zones de l'extrem sud de la comunitat, on avui també podran pujar les temperatures màximes. Vegem al mapa de símbols com els núvols baixos estan presents des de primera hora del matí, un dia on no veurem molt el sol, un dia que ha començat amb temperatures més altes, potser baixen lleugerament les temperatures màximes, no obstant això, en punts del sud de la comunitat encara arribarem als 22 o als 23 graus. Tindrem ambient tèrbol, calitjós, amb presència de núvols baixos i només de tant en tant alguna ullada de sol. I demà dimecres comencem el dia amb més núvols i això afavorirà un descens de les temperatures nocturnes. Per a nit farà més fresca, però pujaran les temperatures al centre del dia. Temperatures que ja, de nou, en algun observatori s'acostaran als 25 graus i tocaran o sobrepassaran els 20 graus en punts de la costa. Tindrem alguns núvols, però al centre del dia lluirà el sol amb pocs obstacles. De cara a dijous, situació meteorològica de nou marcada per l'alternança de núvols i clars, núvols més compactes a la meitat nord del territori, on no descartem algun ruixat de caràcter dèbil al límit entre Castelló i Terol. I ja, la Setmana Santa, divendres sant, ens espera un oratge més variable. Pot ser de matí, tinguem encara presència de sol a partir de migdia més núvols i de cara a la vesprada el cel quedarà més tancat i tindrem precipitacions sempre més probables en punts de l'interior. No obstant, no estem parlant d'una situació meteorològica d'inestabilitat ni de pluges molt importants. Això sí, tant divendres com dissabte, sembla que dissabte també continuarà l'oratge variable, insegur, amb precipitacions que poden afectar preferentment punts de l'interior, però no descartem que dissabte també puguen acostar-se i afectar punts de la costa. Thank you.